Hola. Doncs al final sí que vaig aconseguir veure el Dalai Lama, però només vaig acudir el primer dia, perquè el segon dia em vaig posar malalta. En principi començava l'esdeveniment a les 8 i molta gent ens havia dit que sortien de casa a les 5, quan en realitat en un dia normal són 20 minuts de camí. Nosaltres crec que vam tardar una hora o potser menys en arribar, però perquè nosaltres anàvem en moto i podíem anar esquivant els cotxes i passant per els trossos de sorra. A la primera part del camí no hi havia tampoc tant de trànsit, però després sí que es va començar a saturar bastant. Una vegada vam aparcar i vam començar a caminar amb tota la gent d'aquí, ens vam donar compte que no anàvem gaire ben preparats. Jo m'havia endut un mocador del coll i crema solar perquè no sabia si seria un lloc a l'aire lliure, un lloc tancat, si faria molta calor o no. I vam començar a caminar cap allà i vam veure la gent que anava preparadíssima, a part de molt arreglada. Portaven carpes de plàstic, portaven molt de menjar, portaven begudes, portaven moltes coses i a mesura que ens anàvem acostant jo pensava, on anem? Era un descampat de gespa que estava tot moll i per això la gent portava el plàstic i llavors allà feien com el seu pícnic. No sabíem on seure perquè no podíem seure a la gespa molla i de casualitat ens vam assabentar que hi havia un apartat exclusivament per turistes. I després hi havia com 2 o 3 apartats més que no em va quedar molt clar per què era. Crec que un era per gent gran, un altre era per gent que només parla tibetà. M'ofego mentre parlo. Llavors el que era només per turistes teníem un altaveu gegant que ens anava traduint en anglès. Semblava que estàvem a un festival de música, però versió Dalai Lama. Es calcula que hi van haver unes 50.000 persones. Tot plegat va començar cap a les 9 i diria que vam estar unes 3 hores. Al final vam acabar bastant agobiats de la calor, d'estar sota el sol. Alguna de les coses que per mi em van cridar més l'atenció va ser quan va parlar de l'egoisme i l'arrogància com la base dels problemes del món, amb la qual estic bastant d'acord. I l'altre va ser quan va comentar el fet de que quan algú ens critica, abans de posar-nos a la defensiva, hem de parar un moment i preguntar-nos per què aquella persona ens està dient el que ens està dient i d'alguna manera agrair-li que ens està fent de mestre, perquè gràcies a aquesta persona, tant si estem d'acord com si no en el que ens està dient, ens està ajudant a veure parts de nosaltres que nosaltres no som capaços de veure. Ens van donar aquest paper perquè poguéssim anar seguint algunes de les coses que anava ensenyant. Una d'elles es diu els 8 versos per entrenar la ment, que em sembla una de les coses més interessants de les quals es van parlar. Crec que aquesta va ser una oportunitat segurament única a la vida. Aquest és el 14è Dalai Lama. Va fer 90 anys al juliol, si no m'equivoco, així que segurament aquesta és una de les úniques oportunitats de la vida que tindré de conèixer el Dalai Lama, o almenys aquest. Viu a Dharamshala, que és on jo vaig estar, però quan jo hi vaig estar ell no hi era, i la seva residència d'estiu és aquí a Leh. Normalment qui tria el següent Dalai Lama és una persona que va desaparèixer i per tant corre el rumor de que és possible que sigui l'últim Dalai Lama i també corre el rumor de que és possible que hi hagi 2 Dalai Lames, un que triïn els tibetans i un que triïn els xinesos. Tot i que és veritat que el vaig veure així com una formigueta, està envoltada de tota aquesta gent que estava allà per ell, molta gent vestida amb vestimenta típica d'aquí, que segurament en el dia a dia no veus. Moltes coses que no vaig ni entendre què estava passant o per què estaven passant, quins objectes eren què, però en definitiva va ser una experiència diferent i que m'alegro d'haver poder viscut. Així que bé, avui acabo el vídeo així i espero veure-us aviat. Adeu!